I per tant nosaltres el que venim demanant des de fa molt de temps és que s'aparti aquestes persones de la vida pública. Es que la sala considera que hay hechos más que razonables para considerar que, bueno, que los imputados han participado en esos hechos que son delictivos. I veurem què és el que fa el president Fabra, és a dir, si els tira abans que Blasco i després Blasco, és a dir, és una vergonya. És una vergonya el que està passant en el Partit Popular a les Corts Valencianes. Lo que ha hecho el juez ha sido rechazar unos recursos que habían presentado. Y lo justifica en que no es el momento procesal, que ahora deberá decidirse si se abre juicio oral contra ellos o si se sobresee el asunto. En este caso en concreto, lo que ha supuesto el AVE es abandonar el resto de ferrocarriles. És a dir, nosaltres estem absolutament en contra del retall de les 48 línies que pensa fer el Ministeri de Foment. Un transport públic que no atén a les necessitats reals de la classe treballadora que tots els dies s'ha de desplaçar des del seu lloc de treball al seu lloc de domicili i viceversa. Yo creo que si hablamos de transporte por carretera o hablamos de transporte por ferrocarril, el ferrocarril es infinitamente más sostenible que el transporte por carretera. No va a pasar que en la Comunidad Valenciana se queden niños pasando hambre. No va a pasar. Estábamos pidiendo que, por un lado, se prolongara el uso de los comedores escolares durante el verano, para que les famílies que lo necessitaran pudieran hacer uso de ella. Estem veient com, ara que ja no hi ha beques de menjador escolar en el mes de juny, com tampoc en setembre, hi ha famílies que no poden garantir-li als seus fills i a les seves filles menjar en condicions. És a dir, és generós amb els rics i totalment insolidari amb la gent que menys té i la gent més desfavorida i la gent que està en una situació d'exclusió social. Hola, molt bona nit. Una vaga general, el tema de l'atur, les preferents, els desnonaments, les protestes de la dependència, els casos de corrupció. Ha sigut un any molt intens, 10 mesos concretament. Al setembre del 2012 començàvem esta temporada de Raonem amb una entrevista amb el vicepresident de la Generalitat, José Ciscar, en el qual analitzàvem el que pressuposàvem anava a ser l'inici d'un curs que ja d'un curs polític que ja està arribant al final, en aquest cas, a l'últim programa de Raonem. Avui hem considerat apropiat cridar a 4 càrrecs locals per a tancar i fer balanç d'estos 10 mesos des que al setembre, com dic, començarem este programa dedicat a la política valenciana. Quantes coses, veritat, quanta intensitat en estos 10 mesos, analitzant els temes a parlar avui. La veritat és que han sigut moltíssims, les preferents. Com dèiem, la imatge dels polítics ha estat també molt en aquesta taula de Raonem. També parla moltíssim de finançament local, del fons de liquiditat, de la reforma de l'administració, del Plans Montoro. Els alcaldes i càrrecs locals que han vingut en aquesta taula han debatut i molt sobre la seva situació en aquesta crisi, sobre les moltíssimes solucions que apliquen als seus municipis i que moltes vegades per el ressò mediàtic no acaben de tindre possiblement la transcendència que tenen en la seva realitat social. Com sempre, el nostre debat el podeu seguir, a més de la televisió, per a la nostra pàgina web, www.levantetv.es. Podeu participar també al Twitter amb el hashtag Raonem. Sabeu que les xarxes socials és una de les nostres principals feines en este programa. I també, des de fa unes setmanes, podeu veure en directe Levante Televisió i Raonem al vostre iPhone, al vostre iPad, mitjançant una aplicació gratuïta, així que ens podeu veure des de qualsevol part que estigueu. Ara ja, sense perdre ni un segonet, anem a conèixer els nostres 4 convidats que esta nit ens ajudaran a fer balanç d'estos 10 mesos i a tancar esta temporada de Raonem. Juan Ramon Atsuara, professió tècnic de màrqueting del sector de l'automoció. Partit Popular, càrrec, alcalde d'Alfafar. Salvador Broseta, professió, professor d'Història Econòmica en la Universitat de Castella-La Manxa. Partit PSPB-PSOE, càrrec, portaveu adjunt del PSPB
en l'Ajuntament de València. Xavier Rius, professió funcionari, coalició Compromís, càrrecs portaveu a Picanya i corresponsable d'organització de Compromís. Rosa Pérez, professió advocada, partit Esquerra Unida del País Valencià, càrrecs portaveu a Catarroja, diputada provincial i membre de la Comissió Executiva d'Esquerra Unida. Donem la benvinguda als nostres convidats d'esta nit abans de començar el debat. Molt bona nit, Xavier Rius, Compromís. Bona nit. Què tal? Moltes gràcies per estar així. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies també a Salvador Brosseta, del Partit Socialista de València, que s'estrena en este debat, en l'últim programa s'estrena. Moltíssimes gràcies per vindre i participar en esta taula. Bona nit i gràcies a vosaltres. I moltes gràcies també a l'alcalde d'Alfafar, Juan Ramon Atzuara. Què tal? Bona nit, Isabel. Moltes gràcies per convidar-me. Molt bona nit. I moltes gràcies, Rosa Pérez, que feia temps també que no te veiem per ací, per la nostra taula de raonar d'Esquerra Unida. Què tal? Bé, pues així, a passar un bon ratet. Pues com dèiem, fa 10 mesos començàvem este programa, han passat moltíssimes coses, quina intensitat, Quan estàvem preparant el programa i veiem totes les coses, tots els temes que hem parlat en este programa, sobretot també en els de càrrecs locals, és que ha sigut un no parar, no? A mi m'agradaria, anem a dividir el raonem d'avui, diguem, en tres blocs molt generals, que segurament es van a solapar, que serà un bloc econòmic, un bloc social i una mica un tercer bloc, que és la imatge dels polítics, un poc amb tots els casos que han estat passant aquest any, que també han sigut bastant cridaners. Anem a començar per la situació econòmica. Rosa, tu penses que la situació ha empitjorat o que té alguns atisbos que es diu d'haver millorat de cara a la temporada que ve? Hombre, jo crec que una dada molt important per a veure com està la situació econòmica és la tassa d'atur. La tassa d'atur és més elevada, estem en un 29,19% al País Valencià d'atur. Evidentment, en 727.000 aturats que tenim en el País Valencià, apujant des de l'any passat, evidentment l'economia no pot anar millor, perquè tot és una roda. A veure, si la gent no té un treball i no pot ni tan se vol cobrir les seues necessitats bàsiques, evidentment no va a consumir i no va a produir que se mereixi l'economia. Per tant, és tot una roda. Jo crec que és una dada que és fonamental per a veure si les coses van millor. Què vol la gent? Pues, evidentment, el que vol la gent és poder treballar i poder consumir, poder pagar la seva vivenda, poder cobrir les seues necessitats bàsiques, i això, en un quasi un 30% d'atur, evidentment no és possible. I la qüestió és que hem anat apujant. Xavi. Sí, jo crec que és una realitat, vull dir, així no és qüestió de què opinem, és una realitat. Qualsevol persona que isca al carrer en el dia a dia veurà que la situació cada vegada va pitjor, vull dir, s'han posat uns pedaços, uns plans de pagament a proveïdors, però són pedaços que la capacitat d'inversió dels municipis, que va d'excepcions comptades, cada vegada és menor. Els ajuntaments no sols quasi tenen diners per fer front als crèdits que han demanat i per al pagament del plan de proveïdors a un interès exagerat per a gran benefici de les entitats bancàries, que reben, recordem que ho hem dit moltes vegades, que reben a l'1 i els ajuntaments ho han de pagar al 5%, vull dir, i això està servit per a generar un impàs en aquesta situació caòtica, però vull dir, ara en els següents pressupostos es veurà que cada vegada anem a pitjor, vull dir, no n'hi ha cap vist de que això canvia. Pues a mí me gustaría decir otra cosa. Me gustaría decir, independientemente del color político de cada uno, pues que la cosa iba a mejorar y que eso iba a afectar en las elecciones, bueno, pues ojalá. Pero lo ha dicho Xavi, lo ha dicho Rosa, los datos del paro son tremendos. No voy a repetir los mismos que ha dicho Rosa, pero sí de la ciudad de Valencia. En este caso, empezamos para hacer, digamos, una evaluación de lo que sería el curso político, que coincide en este caso con el curso académico, pues estaríamos hablando en septiembre o en el segundo semestre de 2012 de 83.000, poco más de 83.000 parados, pero en los últimos datos EPA, solo en la ciudad de Valencia, daban 99.600 parados. Eso es una tasa muy alta. Que la ciudad de Valencia, que es una ciudad dinámica, activa, que ha sido referente de actividad económica en otros momentos, estemos hablando de un 26% prácticamente de paro, pues es muy preocupante.
Y un último dato. En el último pleno del ayuntamiento, a partir de una propuesta que hacíamos de lucha contra la exclusión de la pobreza, el Grupo Municipal Socialista, el portavoz del grupo, Joan Calabuig, me hacía una reflexión y tenía razón. Dice, ¿te das cuenta de lo que estamos hablando? De combatir la pobreza que hace 7, 6 años atrás sería impensable. Entonces, es muy preocupante. Ojalá fuera de otra forma. És la principal lluita en l'Ajuntament. Com s'afronta el tema de l'atur des d'un ajuntament, no? Però suposo que és el drama que més vegeu en el cas de Alfafar també, no? Efectivament. El que passa que també hi ha que veure, sempre hi ha un punt optimista al que agarrar-se per a seguir lluitant. I jo crec que així tinguem que fer dues distincions. La primera són els datos macroeconòmics, que al pareixer van canviant. En Alfafar hi ha empreses que exporten i estàs parlant amb ells i te van dient que estan venint més alegria, que 2013 s'està comportant de manera millor, que s'estan plantejant el contratar a gent, que la gent estacional que van a contratar possiblement si segueixen aquest mateix ritme de treball se queda en l'empresa. Per tant, parlant amb empresaris i xafant el carrer t'adones compte que certes empreses estan notant cert canvi i certa alegria en la seva empresa. Això l'ho referit al conjunt dels datos macroeconòmics. El microeconòmic a nivell d'atur del poble, com bé dia Salvador, temes socials, està aflorant ara estos últims eres d'estos últims 4 anys i ara és quan se veu la necessitat extrema d'algunes famílies. Però que, clar, primer tenen que anar els datos macroeconòmics i això és el que crearà confiança per a que anem millorant els datos microeconòmics. Clar, el que passa és que deia que arribi moltes vegades a les famílies costarà... Efectivament, costarà. Ahir és on juguem un paper essencial als ajuntaments en prendre aquestes iniciatives i aquestes medides que pal·lien aquestes situacions i intentar d'alguna forma fomentar a nivell local el que puguem l'empleo. Ajuntaments que també arrosseguen un deute important. Claro, evidentment, perquè així se va fer el pla d'ajust, on el que se va fer és canviar un deute comercial per un deute financer. I, evidentment, quan s'ha prioritzat en aquest país, gràcies a una reforma de la Constitució aprovada per el Partit Socialista i per el Partit Popular, que s'anava a prioritzar el deute dels bancs, evidentment això ha ofegat els ajuntaments. I què més ha ofegat els ajuntaments? Que, a més de que ja tenien una financiació que nosaltres sempre estem denunciant que està mal financiat, jo sempre repetis quasi el mateix, però és que és el que pensem, la política dels 3 tercis, que dels diners de les administracions, un terci hauria d'anar per als municipis, un terci per a les comunitats autònomes i un terci per a l'estat espanyol. Per tant, ja tenien una deficitària financiació. Però, a més, el pla d'ajust i, a més, que la Generalitat no està pagant els deutes que tenen els ajuntaments, està ofegant-los. Clar, és que en aquests moments els ajuntaments no poden tirar endavant perquè la Generalitat no està pagant. I és que la veritat és que cada vegada que trau la Generalitat algun pla que li va donar als ajuntaments, tremole, perquè jo dic, ara s'embarquem en això i després no van a pagar i això va ofegant els ajuntaments. Jo ahí discrepe un poc, perquè no sol és la falta de financiació que tenim permís de Madrid, sinó també els ajuntaments estan ofegats per mala gestió d'equips de govern. Per tant, moltes situacions són heretades i ara no saps com eixir i tens que treballar molt per eixir i per sanejar aquestes situacions, però clar, hi ha hagut la mateixa alegria en la que s'ha viscut durant la burbuja immobiliària, també s'ha viscut en els ajuntaments. I aquesta mala gestió i aquest despilfarr en els ajuntaments, les persones que hem heretat un ajuntament aixina, molts estem ben canutes per eixir d'aquesta situació, però no sols per lo que tu has comentat, Rosa, sinó perquè molts ajuntaments han despilfarrat els diners Bueno, des despilfarro vosaltres en la Generalitat Valenciana ja sabeu el que és, vamos, perquè claro, la situació que té la Generalitat Valenciana... Independentment del color, el que passa que tots, independentment del color... No, independentment del color no, que nosaltres governem en Polinyà del Xúquer i no tenim deute, i l'únic deute que tenim en aquests moments és precisament el que ens deu la Generalitat Valenciana. Hi ha unes dades que, mira, en casos de despilfarro i corrupció, i Barxeta, que vos el deixarem ahir totalment sense res de deute. Home, és que a mi això de tots feu el mateix és una qüestió que, perdoneu, però me fa pupa, perquè, home, clar, no, però és que tots no governem de la mateixa manera. Jo t'he dit el que jo m'he trobat en Alfafar. Jo t'he dit el que m'he trobat en Alfafar. I després, les dades estan ahí. 267 casos t'ha obert el Partit Socialista. 200 n'ha obert el Partit Popular.
Després crec que eren uns 60 Convergència i Unió, i després el seguia Esquerra Unida en uns 25. De què m'estàs parlant ara? Del De deute dels ajuntaments? de finançació. De casos de finançació i situació Bueno, jo econòmica. crec i que mala això gestió no és dels així, quan ajuntaments. vulguis repassem uno a uno. Pues Però bé, estàvem que parlant de no financiació Pues local i del deute dels ajuntaments. Tira de hemeroteca. No, és tot d'ajuntaments, és tot d'ajuntaments. d'ajuntaments, de casos d'ajuntaments. I després tu me parles així molt de brotes verdes, que jo aquesta frase ja me l'havia conegut. No, jo no dic brotes verdes. Saps? Però Jo jo t'he dit- veig així com jo t'he dit el està la testimoni- tassa d'atur en el jo teu t'he dit el poble. testimoni Pues des d'alguns- que has entrat tu a pujar, no veig jo que baixa, precisament. Jo t'he dit el testimoni d'alguns empresaris. Xavi i Salva. Sí, bueno, lo de la situació econòmica, el finançament de Madrid no sé què té que veure així, perquè Madrid més o menys paga religiosament el que està pactat dels fons que se li transfereixen mensualment als ajuntaments. Una altra cosa és que s'hagi pactat una cosa diferent, que això que s'ho facin mirar els partits que en el seu moment ho pactaren. No? Que, com dia Rosa, nosaltres, almenys que jo sàpiga, Compromís i Esquerra Unida, estem exigint com a mínim el 33% per als ajuntaments. Però independentment d'això, el problema és que som l'única comunitat autònoma no provincial que la Generalitat, no Madrid, la Generalitat Valenciana, que tenia en l'Estatut d'Autonomia de l'any 82 un fons de cooperació municipal, és l'única autonomia no uniprovincial que no dona diners als ajuntaments. Això crea un problema de finançació als ajuntaments, quan a més te dona un programa de serveis socials de la psicòloga de no sé, que primer te subvencionen al 80%, després als 2 anys se canvia al 60%, després al 40% i després al 20%. I després te deixa només el que ara s'està pagant crec que és l'1%, i si vols mantens el servei i assumisses tu ajuntament, i si no el tanques i cara a la ciutadania és l'Ajuntament el que... Vamos. I així podíem parlar de molts programes. Clar, per una banda, està assumint els ajuntaments competències, que vas començar a l'època del PSOE, el tema este de la finançació dels programes, sobretot els de serveis socials. Jo te subvenciono que tu tingues psicòlogues i dones un servei, després te vas reduint la subvenció, te ho vas xuplant tu ajuntament una competència que no és teua, damunt, així no està establert el fons de cooperació municipal, clar, i al remat, els ajuntaments... Bueno, i ahir entraríem en altres coses que hem comentat, no? L'època del i jo més. Jo vull tindre un poliesportiu 100 metres més gran que el del costat, una piscina coberta que tinga 20 metres més que la del costat, i tots, i donava igual que el poble tinguera 5.000 habitants que 80.000, tots a veure la seva piscina, el seu no sé què, i això, bueno, pues... tenia que esclatar per un puesto. Però tots no hem fet això, ho estem pagant ara. Tots no ho hem fet això. La majoria. La majoria... I ho estem pagant ara. Després jo també volia dir una cosa referent als datos de la... Parla Salva, que... Jo, sí, havia demanat la paraula per a dir 3 coses. La primera és macro, y es una expresión que queda una sentencia como muy solemne, pero creo en ella, y es que la austeridad a muerte lleva a la muerte. ¿No? Dicho eso, ¿qué pasa con los ayuntamientos? Voy a hacer una defensa de los ayuntamientos porque yo creo que antes se ha dicho, los ayuntamientos es la administración obviamente más cercana al ciudadano y a la que enseguida se direcciona o va al ciudadano cuando tiene un problema. Por lo tanto, eso hay que tenerlo muy en cuenta. Que somos la administración, digo somos porque todos los que estamos en la mesa, bueno, pues somos representantes de distintos ayuntamientos, eso hay que tenerlo en cuenta. Y luego hago una defensa en un segundo sentido. A pesar de todo lo que estamos diciendo, que también el PSOE, no voy a decir, pues nosotros también hemos reclamado más financiación, bueno, son cosas que además han discutido por distintos representantes en este programa, pero lo que sí que quiero decir es que en los ayuntamientos, comparado con otras administraciones, y eso está en los informes del Banco de España que así lo demuestra, comparado con otras administraciones, son los que mantienen una deuda, a pesar de esa proximidad al ciudadano y a pesar del despilfarro que Xavier estaba diciendo, etcétera, una deuda más contenida y un número de funcionarios menor, etcétera, etcétera. Por lo tanto, yo creo que los ayuntamientos hay que tenerlos muy en cuenta. Y sí estoy de acuerdo con algo que se ha dicho en la mesa, que van a ser fundamentales y tienen que ser fundamentales para salir de esta. Siempre y cuando manteniendo, y vuelvo a ello, con eso acabo, la máxima que he dicho al principio, que la austeridad a muerte lleva a la muerte. Y eso hay que tenerlo en cuenta. De hecho, Salvador, la administración local es la única que ha cumplido el objetivo de déficit y la que más nos están exigiendo. En términos globales. Y menos nos están permitiendo. En términos globales. Ahí, eso es cierto. En términos globales. Sí. Y luego yo, referente a Rosa, lo que le quería comentar es que los datos del empleo, un ayuntamiento no crea y destruye trabajo. No, s'ho dic per lo que tu dius. Por lo tanto, no, és que m'has tirat encara un poc que el paro en Alfafar ha pujat, pues, desgraciadament haurà pujat en Alfafar,
però no ho controla l'Ajuntament, que puga pujar o no puga pujar. El que sí que controla l'Ajuntament és que se paguen els proveïdors a les dies que toca, que se complisca el pla d'estabilitat pressupostària, que sempre n'hi hagi un remanent de tesoreria i que se pugui acabar l'any en un superàvit. I això, de moment, l'Ajuntament d'Alfafar en 2012 ho va complir. I ara, avui per avui, n'hi ha proveïdors en Alfafar que estan cobrant a 22 dies. I això ho hem aconseguit en 18 mesos. I ahir sí que vaig al fil de lo que deia Salvador, que és una llàstima... I en què s'ha retallat? Seguro que s'haurà retallat en alguna cosa. Hem retallat, hem optimitzat recursos... Perquè jo crec que tens tots els dies mobilitzacions allí, tu, precisament. No. Per el retall, no? Sí. Vamos, sí. Jo crec que allí tens contínuament mobilitzacions, tu, en la plaça de l'Ajuntament. Jo vaig tindre una mobilització... I se venen als serveis de Catarroja, de manifestació, bueno, sí. No, anem a veure, però la cultura de la subvenció tampoc és. És que estàs ficant un Tu col·lectiu... estàs tallant allí serveis. És un col·lectiu concret. Tallant serveis? Ninguno. Bueno, i entonces mobilitzacions... Ninguno. No, és que mobilitzacions sols va haver el primer pleno en 2011, degut a la situació econòmica, en 3 policies ferits en el pleno. I això va ser que se va polititzar la gestió econòmica. És que una gestió és política, I no hem tingut ninguna mobilització. Una gestió és política, I no hem tingut ninguna mobilització. No, però se van aprofitar de la situació. Però si tu has tingut una acampada allí no sé quants mesos, en Dataüt... De quants? De 7? Que els mateixos d'Alfafar els van enviar de la plaça? Els mateixos veïns d'Alfafar els van enviar de la plaça. Gent que està empadronada en altres pobles i ve allí a acampar? Home, per favor, un poquet de... N'hi ha que conèixer el tema un poquet més a fons antes de... I en Catarroja, Rosa, com està el tema? Perquè en Catarroja també... L'atur està pujant en tots els llocs. De fet, jo duia així un mapa dels indicadors en un any, m'entens? I com s'han tingut... O sigui, l'indicador xicotet, que era que marcava... L'any passat marcava de 9,61 i ara té que marcar el 23,2 perquè l'atur com a mínim està un 23,2. Per tant, l'atur és que ha pujat en tots els àmbits del País Valencià. I en Catarroja, evidentment, igual. En Catarroja, en aquests moments, se va fer... És que moltes vegades, dia ell, no se poden fer polítiques per incentivar l'ocupació. Bueno, depèn, saps, de com tu ho planteges. Perquè el que no pots fer és propostes que en realitat siguin màrqueting i no serveixen per a res. Allí s'ha fet un pla d'ocupació que s'han gastat 120.000 euros, 180.000 euros, que hem sumat i els lliberals del PP se gasten ja contractant-nos això, per a donar un xec d'ocupació per a que vagi al treballador a que l'ocupen en una empresa i que se li subvencioni la meitat. Mira, això no crea res. Això és una campanya de màrqueting de dir, mira, estem creant ocupació en el poble i veritablement en el paper no se veu res. El que n'hi ha que fer és veritablement un altre tipus de polítiques que aposten veritablement per un altre tipus d'economia. Sí, claro, porque una de las cosas que ha dicho Juan Ramón, claro, has dicho, es que la tasa de paro, el paro no es una responsabilidad o una competencia, mejor dicho, de los ayuntamientos. Y tienes razón, es verdad. Pero sí, por lo que yo decía antes, porque es la administración más cercana al ciudadano, allí donde los ciudadanos cuando tienen un problema enseguida se dirigen, sí es una responsabilidad y por eso muchos ayuntamientos tienen una delegación, un área, una concejalía de empleo, sí que tiene que ser. El ejemplo de Valencia es muy claro. Valencia tiene 731 millones de presupuesto, que es dinero, 731 millones de presupuesto. Lo dedicado a la delegación de empleo, es decir, a la concejalía de empleo, son 5, un poquito más de 5. O sea, queda en una cifra de cooperación de 0,7%. Hablo de cabeza y eso, pero para que los términos queden claros. Nosotros demostramos en una comparecencia pública y luego lo llevamos al Pleno que si se dedican más recursos, porque evidentemente, por lo que decía Rosa, para hacer políticas de empleo hacen falta recursos. De hecho, nosotros reclamamos en lo que se llaman las alegaciones al presupuesto municipal que por lo menos se doblara la partida para políticas de empleo, porque entonces sí que se pueden hacer más políticas de esas activas, para emprendedores, toda una serie de políticas que con tan pocos recursos no se puede. Y sí que se puede traer de otros sitios y tampoco recortando servicios. Es decir, el pago a la financiación, etcétera, etcétera, sí que puedes hablar con los bancos y decir, bueno, a ti te está ayudando el FROB. Bueno, pues entonces, en lugar de pagarte a 10 o 15 y tal, alargarlo. Más allá de lo que antes comentaba Rosa, ¿no? Para no entrar en ninguna ilegalidad. Es decir, ¿qué medidas hay? Sí, no, bueno, respecte a l'atur, unes qüestions molt breus, anem a veure.
A nivell municipal sí que es poden fer coses de l'atur, i si no, agafaríem la llista de pobles i veurem per què misteriosament... No vol dir que Alfafar no n'estiga fent. Per què misteriosament n'hi ha pobles que tenen el 12% i n'hi ha pobles que estan al 32%. Això n'hi ha una diferència. Vull dir, a mi més que me fa gràcia, me'n recordo que quan Castelló arriba al pleno empleo tècnic, per baix del 5%, quan va arribar al plena ocupació tècnica, que el senyor Fabra, actualment imputado, agafava i deia és que en Castelló hem fet així, tot el món treballa tal i qual. Quan se dispara, i ara en aquests moments Castelló és el que està més alt de tot el País Valencià, clar, la culpa a Madrid. No, perdona. És de veres que a nivell autonòmic no es pot influir excessivament i a nivell municipal menys encara, però sí que es pot influir. L'altre dia estava llegint un article de Mollet del Vallès, un exemple d'un municipi en Catalunya que estava fregant el 5% d'ocupació i havien aplicat una sèrie de mesures, després volien anar al País Valencià a veure quins ajuntaments estaven en taxes molt baixes per analitzar el per què, i sí que és de veres, vull dir, s'estan fent polítiques, vull dir, i n'hi ha contractacions de tipus social que se poden fer en borses de treball social immediatament, amb pocos per a l'Ajuntament, que és una política de xoc immediata, vull dir, i a partir d'ahí podíem parlar de multiplicitat, però bueno, no hi ha temps, no? Però el que sí que no neguen la major en l'Ajuntament se poden fer. Òbviament tu no pots modificar del 10 al 20%, o del 20%, perdó, al 10%, però sí que pots marcar diferències de que el teu poble en vegada d'estar en el 16 pugui estar en el 12 o en l'11, per això estan les ADLs, polítiques de promoció d'ocupació, d'acords en convenis en empreses, etc. I així ho estem fent, i de fet hem creat nosaltres 72 puestos de treball en lo que va de legislatura, i a part estem subvencionant a les empreses que contraten gent d'Alfafar per a treballar en Alfafar en 1.200 euros per contrat mínim de 6 mesos. Has creat 72, però no has dit que al principi de la primera intervenció que has dit, diu, ara s'estan notant els EREs que estan afectant i tal i qual, però quan s'han destruït? Sí, però anem a veure, sí, està clar, però tots els desempleats d'Alfafar no poden treballar per a l'Ajuntament d'Alfafar o es poden col·locar en Alfafar. Alfafar és una ciutat que part de la ciutat és una ciutat dormitori i hi ha gent que treballa en polígon industrial de Catarroja, hi ha gent que treballa en Beniparrell, hi ha gent que treballa en els polígons de la cartera Madrid, m'entens? Nosaltres no podem absorbir tot el desempleo, però sí que el podem fomentar. I l'ADL nostre no para de treballar en això, en formació, en ajudar a emprendedors, en convenis en empreses, en donar subvenció per cada contracte que facin, i tenim dades, i són 72 els que han passat. Després, la neteja d'Alfafar la fa la gent usuària de serveis socials, baremar, i segons les necessitats de les famílies van entrant, i nosaltres ara tenim, avui per avui, 400.000 euros per a destinar de superàvit, per a destinar, que estem esperant que el Ministeri ens autoritzi, per a destinar en augmentar servicis, tant de manteniment com de neteja viària, i que siguin per a la gent desempleada del poble, per supost. I després, quan desenvolupem el parc comercial, pelearem i lucharem per a que les prioritats siguin per a l'Ajuntament d'Alfafar. I no parem. I per primera vegada, en 2012, destinarem diners a l'ADL. Que sí que se poden fer polítiques. Se poden fer, però no va ser... Clar, és que quan t'ha dit Rosa, el 29% tu has dit és que en l'Ajuntament no podem influir. Ara sí que podem influir. No podem baixar sobre les dades macroeconòmiques. A nivell local podem fer un granet d'arena. Sí. I no vol dir que aquí l'estem fent. Rosa. Sí. A veure, és que a mi me sembla una cosa molt absurda, lo de donar diners a les empreses per a crear ocupació. Dic jo que no serà millor crear ocupació pública i que aquests diners que t'estàs gastant en determinades empreses servisquen per a donar serveis a la ciutadania, dic jo. Però és que vosaltres, en lloc de fer això, feu totalment el contrari. Perquè jo no sé, tu estàs dient de contractar, però nosaltres en l'Ajuntament de Catarroja tenim una prohibició de contractar per delegació de govern. De fet, s'ha tingut que tirar un fund de gent, concretament 57 persones, al carrer, perquè com damunt els tenien contractats en fraude de llei, que estava jo farta de dir que estaven contractats en fraude de llei, s'han tingut que anar al carrer, saps? I després tu ja contratar el servei una empresa privada per fer el negoci, que per ser FCC, saps? Per a fer el negoci, per a que l'empresa faci el negoci. Molts d'aquests treballadors han sigut contratats per l'empresa, però és una qüestió totalment absurda, perquè evidentment l'empresa no va fer el treball per amor a l'art, fa perquè trau una rentabilitat, i aquesta rentabilitat tu a qui l'estàs llevant? L'estàs llevant al municipi per a donar-li-lo a una empresa. I això és el que vosaltres esteu generant en la prohibició de poder contractar. Per tant, que esteu fent... O el cost és el mateix, però és a costa del deterioro de les condicions laborals de les persones. Sí, jo crec que són les dues coses. Se deteriora el servei, i les condicions dels treballadors i el lucre que se queda a l'empresa, i que no és per al municipi. Però venim de males experiències d'empreses públiques el resultat que estan donant en els ajuntaments.
ha sigut sempre un poc... Bueno, això depèn de qui les gestione. Si fixem en marxa, evidentment. Perquè les que donaven beneficis si te des enseguida fora implementades... Empreses públiques en els Però jo ja no t'estic dient empresa pública, pública, t'estic parlant de que se contraten els treballadors, com estaven abans, m'entens? Els treballadors que presten serveis municipals són contratats de l'Ajuntament i no en empreses, m'entens, que evidentment tenen un lucre a costa d'empitjorar els serveis i de treure una rentabilitat que pot tindre l'Ajuntament. Iniciativa governada per el PP n'hi ha 2 empreses públiques que estan donant beneficis tots els anys. De totes maneres, un tema que pareix molt bé, has comentat... Nosaltres acabem d'aterrar ara i de moment no ho contemplem, per la situació econòmica de moment, anar a l'outsourcing. Però que no estem xerrant la gestió de l'alcalde d'Alfafar, no estem xerrant... No, de la forma que està parlant Rosa pareix com si Alfafar... No, a veure, jo estic parlant del PP. Tens que donar-te per al·ludir per el partit que representes en la taula. No, però una mica sí que... Jo volia preguntar, Juan Ramon ha tocat un tema que jo volia que també aprofundirem. Fins a quin punt el fet de no poder invertir ese superàvit en generar ocupació no està dificultant també que alguns ajuntaments que si han aconseguit, malgrat que sembla impossible, un poc de superàvit, no puguen fer este tipus de plantejaments y tienen que ser per amortizar deute. Claro. Yo había pedido la palabra precisamente para comentar eso. A mí eso me parece muy grave. De hecho, el hecho de que los ayuntamientos no puedan invertir, y valga la redundancia, en inversiones productivas, precisamente lo que está haciendo es que esa espiral económica siga hacia abajo. Es decir, ¿puede haber inversiones productivas? Tanto es así que hablo de una cosa muy antigua de hace 80 años, que es así como se salió de la crisis económica en 1929, el famoso keynesianismo, etcétera, etcétera. Que esto se intentó aquí en España y fue más complicado por todo lo que hemos vivido estos años atrás, sí. El Plan E, precisamente, lo que intentaba era exactamente eso. Luego vino mayo de 2010, fue más complicado, sin entrar en otras valoraciones, pero se rompió eso. Pero es que el Plan Confianza, al fin y al cabo, pretendía lo mismo. Pero claro, para eso había que tener dinero, y así como el Plan E, por ejemplo, se pagó todo religiosamente a los ayuntamientos para invertirlo en lo que los ayuntamientos quisieran, o sea, era una competencia de los ayuntamientos donde quisieran invertir, el Plan Confianza sencillamente no tenía dinero. Y eso sí me parece un poco más grave, es un eufemismo, eso me parece mucho más grave. Así que me parece, por lo que antes decía, y me había quedado un poco a mitad, de que los ayuntamientos están soportando como primera administración o administración más cercana al ciudadano toda esta crisis económica. Claro, me parece grave la irresponsabilidad, por ejemplo, del gobierno autonómico. Pongo un ejemplo que antes ha dicho también, Rosa hacía algún ejemplo, o Catarroja, no sé si Juan Ramón, con su pueblo, el Ayuntamiento de Valencia. El Ayuntamiento de Valencia es acreedor, es decir, la Generalitat le debe solo en un aspecto del Palau de les Arts, por el impuesto del ICIO, de construcciones, etcétera, de hace mucho tiempo, más de 6 millones de euros, que es dinero, 6 millones de euros. Nosotros presentamos una moción que ahora el Ayuntamiento de Valencia tiene que dar una subvención al Palau de les Arts por todo lo que hace, etcétera, etcétera, de 400 y pico mil euros. Nosotros decíamos, hombre, pues por compensación, que es una figura jurídica que existe, pues que no se le dé, y el ayuntamiento es dinero que tiene más, pues por ejemplo para cultura, para no solo para aspectos culturales, pero porque la cultura también puede generar el empleo, por supuesto, etcétera, etcétera. Y el PP nos votó en contra. Claro, eso sí me parece un poco más grave, ¿no? Xavi. No, n'hi ha que fer un reset, sí n'hi ha que fer un reset a nivell de finançació local i de com afrontar el deute, perquè si no, la pilota en aquests moments és tan gran, ja no vull dir res a nivell de Generalitat, però molts ajuntaments, el cas més, és el Boralla, que està en fallida econòmica, total, vull dir, i molts altres ajuntaments que si fossin qualsevol empresa privada ja haurien tancat. Picanya, com és la situació en Picanya? Tenim, crec que són 2 plans d'estabilitat i un d'ajust, o sigui que bé, crec que fórem el primer ajuntament fa uns anys, l'Ajuntament de València, que ens va permetre excepcionalment, abans ja fou per la Copa Amèrica, Picanya no me'n recordo per quin motiu, ens va permetre passar el 110% d'endeutament, i a partir d'ahir estan en plan. O sigui, és fatal el tema. Sí, el poble molt bonico, molts serveis, molta ciutat de les arts a nivell picanyero, però bueno, al final ja veurem això com se paga, no? El problema vindrà endavant. Però per això dic que la situació en aquests moments n'hi ha que fer un reset, vull dir, a partir de l'article 135 de la Constitució que abans esmentava Rosa, a partir d'ahir
ahí mos marca una taula rasa que és, jo pense que d'impossible salvació. Així, o immediatament se convoquen eleccions, o canvia el govern en les properes eleccions i s'elimina aquest article, i esperem que el PSOE hagi recapacitat, com han fet en lo de la dació en pagament i en altres temes, recapaciten i benvingut sigui el tema, o així no n'hi ha manera d'eixir, no n'hi ha manera d'eixir, i damunt, és que damunt és per a pagar el deute de la banca espanyola que estava avalada per la banca alemanya, vull dir, i al final dius, és que no podem, tenim en aquests moments xiquets, que l'únic menjar que fan, i no un ni dos, milers en el País Valencià, xiquets que no poden fora de l'escola menjar, que només tenen un menjar, i nosaltres així, o sigui, pagant deute, interessos de deute, en aquest moment la Generalitat ja només en pagar els interessos de deute ja no té pa més, només els interessos de deute. I en molts casos l'Ajuntament, ja t'he dit, inversions, zero. Vull dir, si és que per molt que vulgui un alcalde que tinga molt bona voluntat, no té capacitat de fer polítiques en el seu poble. I això, bueno, jo a vegades, bueno, és que... Jo crec que sí. Que sí que se poden fer i de fet les estan fent. Sí, però en aquests moments... Tant políticament i anar als exemples, i sí que hi ha molts ajuntaments que ho estan fent. En aquests moments la situació de veres, jo no sé, bueno, ja alguns partits polítics ja fa uns anys avançaven el tema, bueno, alguns ja parlaven de la bombolla immobiliària en el seu dia, que ens diuen a una ministra determinada dia que estaven al·lucinant, que era això de la bombolla immobiliària, però la realitat era la que era, i al final ens arriben els fets. I la situació en aquests moments és que la Generalitat, per exemple, en un parell d'anys no va tindre suficients ingressos només per a pagar el deute. Només per a pagar el deute. El creixement del deute és exponencial. Vull dir, això que diga algú com ho arregla. Que diga algú com ho arregla. O fem reset, és a dir, ja, se canvia l'article 135 i en aquests moments fem com Islàndia, com feu Brasil, com feu Argentina, com han fet molts països en tot el món, que ha servit per eixir de la crisi, o com s'ha fet en Vila-real. En Vila-real entrarem en el govern, el PSOE, Esquerra Unida, nosaltres, entrarem en el govern i només entrar en el govern... Fitxareu un coach. No. Quan s'has començat a revisar... És que el fitxareu. Sí, com fa Brata, vega. Efectivament. És que el fitxareu. S'has començat a revisar les factures i només has començat a mirar les factures empreses per valor de 500.000 euros, ara n'hi ha 600.000 més en l'aire, però per valor de 500.000 euros empresaris i empreses que venien, mira, oblida d'aquesta factura. Ja no passa res. 500.000 euros, no és el pressupost de l'Ajuntament de València, Tu imagina't, només per haver canviat el govern, per haver oxigenat. Això és molt gros. Això no, evidentment, o sigui, n'hi ha que canviar tot el plantejament que n'hi ha sobre l'administració local. I a veure, jo crec que el Partit Popular ho té molt clar. Jo crec que en aquests moments el que vol és arrasar l'administració local i a Soler tenim que veure. Primer el pla d'ajust, que ho ha ofegat. No se pot ni contratar. La Generalitat que no es paga. El FLA se suposava que s'havia demanat precisament per a poder pagar els deutes que tenien els ajuntaments i després resulta que anava l'últim de la llista i no han rebut, cap euro. I després ja la reforma de l'administració local, que ja deixa clar que veritablement el paper de l'Ajuntament queda totalment reduït. O sigui, no tenen un interès per l'administració local, que precisament és l'administració que més poder ha de tindre, més finançació ha de tindre, perquè és l'administració més propera a la ciutadania. És aquella que precisament pot solucionar els problemes del dia a dia del seu poble. I evidentment, com ells tenen un altre tipus de política totalment diferent a el que nosaltres estem plantejant, el que estan fent és carregar-se l'administració local, ofegar-la, primer econòmicament, i ara, evidentment, també legalment en la reforma de l'administració local. Bé, moltes vegades hem parlat en aquesta taula precisament d'això, un dels grans temes en aquesta taula d'alcaldes. Moltes vegades s'ha plantejat fins a quin punt el paper de l'alcalde pot quedar arribar a ser simplement un gestor. És que deu de ser un gestor. De fet, l'última enquesta del CIS diu que el ciutadà cada vegada s'olvida més dels colors polítics i se centra més en la honradesa i en la gestió del líder polític que n'hi ha en cada poble. Entonces, nosaltres el que tenim que dir, jo no sé el resto del Partit Popular el que fa. Jo te vaig a dir el que fa Alfafar. En Alfafar, per lo menos, estem en vies de sanejament, hem complit el pla d'estabilitat pressupostària, hem rebaixat la deuda viva, hem tingut un superàvit de 1,8
I ara... Però real? Però real? Real. Perquè jo, per exemple, en l'Ajuntament de Catarroja també, en el paper tens un superàvit, però com tens el deute de la Generalitat, que en realitat aquests diners no estan, els diners no estan. Real, preguntat per l'oposició en pleno i explicat per l'interventor. O sigui, aixina, no? De diners per a gastar. El que no mos deixa ara Montoro és invertir-lo. Ah, doncs bueno. I després, la inversió, el que hem tingut que reduir... No, si jo tinc vergonya de dir-ho, eh? A veure, jo crec que la crítica constructiva és el principi de la regeneració política, de la regeneració política que vosaltres tant dieu. Però és que no hi ha ningú problema. Si és del meu partit i hi ha una llei que va en contra de crear més riquesa en l'Alfafar, doncs tindré que queixar-me, encara que sigui del meu partit. És una crítica constructiva. Per lo que te dia, hem acabat aixina, estem esperant a veure aquests diners com els fem. Alfafar feia 12 anys que no traia els resultats econòmics que traien. A part d'aquests resultats econòmics, ara han llançat un programa social. Un programa social en el que hem pogut contratar una assessoria jurídica per parar els desnonaments. Hem pogut llançar ajudes a l'alquiler social. Hem pogut fer comedor social. Sí, però un moment, que acabe ahí, que si no Salva i Xavi no poden parlar. Per tant, que no vol dir fer una bona gestió econòmica, sent del Partit Popular estem fent una bona gestió econòmica, Diputació ens ajuda en algunes inversions, com ajuda a tots els pobles, i a part estem llançant programes socials, plan de qualitat per a millor funcionament de l'Ajuntament, acoplant-nos a l'administració electrònica, anem endavant. Nosaltres anem endavant, estem en vies de sanejament i anem creixent. Salva. No, después de lo que está diciendo Juan Ramón, lo que me gustaría es que muchos dirigentes políticos del PP estuvieran viendo Raonem para que tomaran buena nota, ¿no? Pero aparte de este comentario, sí que quería, quizá incidir en algo que en otros programas se ha dicho, pero sí, realmente es muy grave, ¿no? Y es lo de la reforma de la administración local, ¿no? Ya que estamos hablando de administración local, de ayuntamientos, etcétera. Es que además de lo que hemos dicho, recorta la democracia en los ayuntamientos, que como hemos repetido varias veces ya esta noche, es la administración más cercana a los ciudadanos. Entonces, sí, el político o el alcalde o los concejales son unos gestores, pero son unos políticos también, porque los gestores tienen que gestionar lo público. En ese sentido, son unos gestores. Pero no olvidemos la cuestión política, porque la cuestión política lo que te marca sobre todo son las prioridades. Las prioridades donde si inviertes o pagas la deuda únicamente financiera, inviertes donde inviertes, si recortas en los aspectos básicos como sanidad, educación, etcétera, si apuestas y creas, como en su momento creó el PSOE, ¿no? Leyes como la ley de la dependencia, etcétera. Entonces, en ese sentido, cuidado con lo de gestores solo, porque si no nos vamos a Italia, que pusieron a Mario Monti porque sí, y la idea esa finalmente ha salido mal y casi vuelve Silvio Berlusconi. Entonces, gestores sí, en cuanto gestionan lo público, pero la idea que ellos tienen, que tenemos un criterio político, y el criterio político evidentemente está muy claro, quiénes son la izquierda, quiénes son la derecha y lo que hacen cada uno. Yo pienso que a nivel local hay momentos que se solapan. El político lo que mira es por la población y por las personas, por hablar por las personas e intentar escuchar a las personas y hacer la política o la gestión en base a las necesidades de su ciudadano. Y ahí yo creo que a nivel local llega un punto, pues yo comparo la forma de trabajar que tenemos en Alfafar con algunos otros ayuntamientos gobernados por el PSOE en este caso, y son similares. Porque entonces a nivel és un local, poc típico dentro del PP. Anem a veure, les paraules boniques, jo crec que la ciutadania ja per fi està dient prou. Vull dir, ahir o després ahir estava veient el vídeo del senyor ministre anunciant el tema de la nova llei de la reforma de l'administració local. I dia, hem delimitat molt clarament quines són les competències dels ajuntaments i hem transferit a les administracions superiors allò que era impropi, no sé què, no sé quants. I jo he fet un treball i dic, a veure, l'avantprojecte que se va publicitar en febrer fins a juny i la llei anterior. Han repetit quasi els mateixos serveis, o sigui, quasi els mateixos. I per als municipis de més de 20.000 habitants estan roig, l'increment de serveis als ajuntaments. Però no sols és que els incrementa els serveis directament, sinó que competències de les poquetes que han llevat són la participació en la gestió de l'atenció primària de la salut i, per exemple, defensa d'usuaris i consumidores, coses que són molt immediates i que la gent en els municipis utilitza a muntó.
I això s'ha eliminat dels ajuntaments. Ara ho assumirà, i no parlem de les escoles de música, no parlem vull dir, perquè tots aquests serveis veurem qui les ha assumit, les EPAs, les escoletes infantils, ja veurem això, què va passar. Si la Generalitat no està pagant ni el que li deu als ajuntaments, no està pagant ni el que deu, ara va assumir les escoles de música, dir les escoles de música perquè en el País Valencià són mogolló de treballadors i de doctorandos que en aquests moments estan estudiant. A la qual cosa, què va passar? Què va passar? Això és una enganyifa i damunt ens diuen no, és per a racionalitzar, racionalitzar. Lleva el Ministeri de Sanitat i Educació. T'has transferit totes les competències a totes les comunitats autònomes. No volies cafè per a tots i has repartit a tots. Per què mantens dos ministeris? Per a major loa del ministre o la ministra de torn? Fora, això és reducció de les diputacions. En vez de carregar-te les mancomunitats i les empreses mancomunades de diferents pobles que estan donant un servei directe, carregar les diputacions. No, ara me carregue les xicotetes empreses que estan donant un servei bé i pròxim al ciutadà i engrossa les diputacions, per a que no me diguen de llevar-les per si de cas, perquè hi tenim els grans elefantes a nivell local, que és el Senat a nivell estatal. Per això sí que és molt important un polític un altre d'un altre partit, perquè vosaltres sou de totes les competències de l'administració local, però la diputació nosaltres són de les competències de les diputacions cap a l'administració local. És una gran diferència. Correcte, perquè és l'administració més pròxima al ciutadà. Efectivament. Pues jo crec que la Diputació fa una gran llavor apoyant els ajuntaments i més... Que les donen diners. I més als ajuntaments de menys de 5.000 que ne són molts. Ja, però si aquests diners directament se donaren als ajuntaments, ja no te faria falta la Diputació. I se podrien fer en criteris objectius, per exemple. Anem a fer una xicoteta pausa per a la publicitat. Hem arribat just a la meitat del programa, res, 2 minutets, i tornem de seguida a preparar temes socials i la imatge dels polítics. Fins ara.